Què hi ha d'aquell dit tan meravellós, tan sincer, tan noble, que diu: vaigues on vaigues, sempre te trobaràs algú del poble. Ja pots estar dalt de la Torre Eiffel, a Central Park en Nova York, admirant els fiords noruecs, o en el Parc del Retiro, divertint-te mirant un mimo, que te sentiràs per darrere. Primo! Ja pots buscar els llocs més remots de la Terra. Ja pots canviar de ruta, que sempre sentiràs això tan bonico que diu: tu eres del poble, fill de puta. Sé que donat un punt de la teua vida t'avergonyís dir que eres de Crevillent. Els elxeros te diran: mala terra i pitjor gent. Però escolta, que d'estàs de veritat, per desgràcia, de coquetes de la Puríssima, d'haver anat alguna vegada al Pouet de la Mel i d'haver vist al vaquero descamisat, d'aquestes coses estàs format. Pots estar orgullós, pues eres la primera horchata del Caldós, eres passejat per el Fontenall, eres haver conegut a la Llimonera, eres haver estat begut en Cabos en el pont de la Morquera, eres haver celebrat en el córner el teu aniversari, eres haver manat o haver anat a xupar al Calvari, estàs sentat en la Rambla fent uns potets, eres haver caminat un dilluns per l'esprà, per els pontets. Eres una ensaladilleta en calguill a mig matí, eres tan vell que has vist alguna obra de teatre en el Chapí, eres Ronda Sur, eres haver jugat al baló per la zona de les coves, eres haver vist la professor de Dimecres Sant en les escoles noves. Tu, que escoltes una diana emocionat, eres faves, abaetjo i patorrat. Tu, que has imitat el soroll del cloc-cloc de la professor de sacs, eres una peroleta els diumenges en el camp. Eres fer caragols, tomello i cantahueso. Eres fotre't hamburguesa, creïlles i gofres en el Franklin, aunque te poses obeso. Eres veure o córrer la Sant Silvestre, amb disfressa, pantalons curts o en malles. Eres no dormir i passar-te tot el fin de moros de passacalles. Eres fet herbetes de bona gana, eres pegar-te tota la festa a la gincana. Eres fer tardeo en el caché, cuore absenta canya, pa pillar cacho. Eres emocionar-te si veus un poquet de neu en el puntal la Bella o el Picacho. Eres muntar Sant Pasqual pa que te pegue l'aire. Eres Bar Julio i Bar Colombaire.